A la zona de xocs tradicionals del parc, el diumenge de matí es va disputar una de les competicions més importants de la temporada de birles, la Copa President. Esta competició està organitzada per la Federació d'Esports i Xocs Tradicionals de la Comunitat Valenciana. El birler va estar tot el matí ple d'activitat i la participació per part de tots els clubs va ser molt bona. Es va competir a la categoria masculina i femenina. El trofeu president n'hi ha l'any que organitza la Federació de Xocs Tradicionals tres trofeus que són competitius, o sigui, són sumatoris, per després fer un altre trofeu que és 8 millors d'aquests tres trofeus que se fan, que avui és el primer, puntuen per fer després una tira que enguany anem a fer, és que se classificaren l'any passat, que se classificaren 8 dones i 8 homes, els millors d'aquestes tirades se classificaren, entonces enguany se fa en Castelló. Cada any se va rodant i se fa en un puesto, però tot està organitzat per la Federació de Xocs Tradicionals. Més de 50 tiradors formaren part de la competició a les dues categories. Com a anfitrió del matí, el Club de Xocs Tradicionals de la Pobla. Els altres clubs participants foren el Club de Benissanó, el de l'Eliana, Burjassot, Castellaro Liberal i Jèrica. Vinieron unos 58 de 5 o 6 pueblos, Jèrica, Castellar, la Pobla de Vallbona, Benissanó, Burjassot i l'Eliana. Tots intentaven, amb menor o major fortuna, deixar només una birla en peu per a poder arribar a les puntuacions més altes. Encara que no sempre és fàcil a la primera, per cada tirada n'hi ha 3 intents. La següent competició de birles a la Pobla serà a la Setmana Esportiva.